Vale, doncs bueno, aquí estem de nou. Hem tornat. Tot lo bo torna. Vides complicades, Complicadíssimes, autònoms, però bueno, després d'haver-nos fet aquestes conversions vam dir Battle Report 2.000 punts de Warhammer amb comandants i coses d'aquestes que mai solem jugar, perquè solem jugar 1.500 punts, és el de cavallers, però havent conversionat un mestre templer de l'Ordre del Sol Ardent i un orc negre en cabra que aquí sobre la seva serp pelada, doncs res. Bueno, tocarà que facin un duel i que guanyi el millor. Orcs contra Imperi, a veure què tal. Val, doncs, per part d'Imperi tenim Gran Mestre Templer de l'Ordre del Sol Ardent amb Destral de la Força i Relíquia Sagrada, que li dona invulnerable de 4. Després tenim un Capità a cavall amb Llança de Cavalleria i l'Anell del Foc Infernal, que és el portaencanteris que fa de 6 impactes. Després tenim un Sacerdot Guerrer amb la Cuirassa de Ferro Meteòric per salvar algú més i el Segell de Sigmar, que dona daus de dispersió. I després tenim un Mag de la Mort amb la Vareta del Poder. 19 espadatxins amb grup de comandament complet amb un destacament de 8 companyies lliures. Després aquí tenim 8 cavallers de l'Ordre del Sol Ardent del Cercle Interior, amb grup de comandament complet i bandera de guerra. A darrere no es veuen gaire, però hi ha 12 arcabussers. Hi ha 5 cavallers normals més, amb grup de comandament complet. Hi ha 12 arcabussers més que tenen un destacament de 6 companyies lliures. Un gran canó imperial amb la seva dotació, 5 cuirassers amb un sergent amb pistola a repetició i 5 arquers amb exploradors. Una de flagel·lants, que n'hi ha 12, i el nou estrenant-se canó de salves amb la seva dotació. Bueno, per començar tenim en Cabra, que és un gran cap de orc negre muntat en serp pelada, amb arma a 2 mans i porta d'ítem màgic la cuirassa del dur de palar d'Androc, que salva uns. Llavors tenim un heroi, fatiller orc de nivell 2, muntat en senglar, tremenda conversió, amb el bastó rugós de Nufdog, o com es digui, de Snoop Dogg. I llavors tenim un xaman goblin nocturn de nivell 2, amb el Dito Dice 2. Unitats bàsiques. Comencem amb 19 orcs de nàpies, amb bandera, músic i campió, bandera de guerra i arma de mà i escut. Les nostres confiables safates de Snotlings, 3 safates. 20 orcs amb 2 trinxants amb bandera, músic i campió. I per acabar tenim una unitat dels nostres confiables goblins nocturns que segurament portin sorpreses a part de xarxes, com 3 fanàtics. I unitats especials, 7 genets de senglar, amb grup de comandament sencer i escut, 20 orcs negres, armats fins les pinyes, amb bàner de bèstia de nou, que dona un atac més, els nostres confiables llençapunxes, 2, òbviament, igual que surts de casa amb la cartera i el mòbil, surts amb 2 d'aquests, i de singulars, un gegant. Tiro màgia, petit guà. El goblin petit, amb boletaire, el 2 i el 2. El 2 i el 4, que és el projectil i atacar cos a cos. M'ho canvio per l'1 i el 2. Per l'1 i el 4, que són 2 projectils. I llavors, el senyor sanglataire, el 4 i el 6. El 6 és el guach, per tant me'l quedo, i el 4 és el de 2 de 6, però és molt alt. Me'l canviaré per el 1 de 6, vale? 1 i 6 i 1 i 4. Vale. Jo tinc el fatiller de la mort, nivell 2. 2 i 2, que seran 1 i 2, que un és el projectil de 6 impactes a força 4. I l'altre és el portador de la mort, que és el que, encara que et matin, t'hi tornes. Perfecte. Ja està, perfecte. Efectivament. Vale, doncs clàssica batalla campal, avui fem 2.000 punts. Mirem qui comença... Un 5 i un 6. Un 6, vale, desplega. Jo tinc un total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unitats. Jo tinc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unitats. I els caçadors, per tant, començaré jo. Sí. Els caçadors van per fora, sí, llavors. Però... Vale, doncs anem a desplegar. Perfecte. La vieja confiable.
2 llançavires. Vaja, vaja, vaja. A 15 centímetres per no provocar-se pànics. Amb la millor miniatura mai feta per workshop. Molt nostàlgic. Queremos ir a missa, queremos ir a missa. Vale, fots els llançavires allà. Meravellós. Perfecte. Vale. No enganyaré quan dic que avui aquesta partida va d'això, així que... Igualment, ja es pot ser valent, però burro tampoc se n'ha de ser. El cementiri està ple de valents, Sí, sí. Darrere el bosquet començarem. Vale. Doncs, a veure, això m'està fent nosa de moment. A veure, això ho podeu deixar o m'ho podeu passar amb la càmera ràpida? Jo crec que... Això jo ara farem a càmera ràpida. Sí, perquè si no... Bueno. Vale, doncs, a veure, posats el gran dubte amb la online, jo em sap greu, però crec que aniré primer. El que dispara primer dispara 2 vegades, no? M'han dit que sí, llavors fotré això cap aquí i vinga. Càrregues, no hi ha càrregues, animositat m'han dit que aquí encara no n'hi ha. Llavors, Moviments. anem-hi, pa'lante. Pa'lante, a veure. Cavalleria ràpida, fins aquí aprox. I una unitat que mou 14 amb llur capità. Això és superagraït de veure, I és com... Darrere la torre. Sí, és com la càmera, és com... no se ve nada. Vale, llavors aquests, els bojos cap endavant. Per tapar la visió del saldo. Per fer-me un bon tap. En zona és un gran... mestre enginyer. Que no falli. L'estratagema és aquest, llavors no... I era per si m'estalviava un torn a menjar-me llançavires, però crec que no es donarà el cas.
Així que, què hi farem, tu? No ens amagarem. Deixa'm mirar que no jugui un altre rei. De fet... Vale. Ah, doncs no. Vale. La cosa inèdita. L'Imperio avança. Inaudita. Cuidado, hi ha un bitxo que mou 60. Ai, O 50. Ah, vola 50 al final. Sí. Està bé. És que tens el primer reglament que mou 60. Està bé saber-ho. És com un dia estaria guapíssim fer com Battle Report. Sense De- faquejar. O sigui, sisena quan va sortir el 99 de pal. Saber dels cels, és com has guanyat automàticament. Vaya putíssim Tu Crist. voles 60 i causes terror i... Vale, doncs fantàstic. Anem a fer la fase de màgia. Vaja, jo tinc 4 daus de dispersió. Perfecte. Jo tinc 4 daus en total. Comencem amb el sacerdot guerrer donant-se a si mateix un invulnerable de 5. Vale, l'altre que tens que és? Tinc la que fa de 6 impactes de força... Sí, que és un 5. 4, sí. I el que piques per matar. O sigui, que si et maten t'hi tornes. Vale. Entra la pregària. Entra a la pregària, té un invulnerable de 5. I ara... És que a 60 no arriba això. No. Llavors em guardaré 2 daus. Entre fase i fase. Oh. Vaya, Perquè vaya, tenia vaya, vaya, Una vaya. vareta meravellosa. Una vareta meravellosa. Perfecte. Val. La xitxa. El gran canó ja t'has encarregat d'amagar el gegant aquest primer torn. Efectivament. Llavors... I en Cabrec també. De què tens por, Cabrec? Vine, home. Ben perlito. Vale, diré sobre els orcs negres. Diré... En John no sap estimar. 63, jo me l'estimo molt, Warhammer. 63... Fantàstic. Anem a veure què passa. Problemes! Problemes! Va, 1, 1, 1, 1, 1. Problemes... Ah, res, el proper torn El pots següent disparar. torn dispara. No vols disparar el salt? És que poder aquest torn encara no arribo, eh? No sé per què, Segur que no vols algú tirar. em diu que aquest torn encara no arribo. Llavors, no, jo crec que el Salves està escalfant per la banda, encara no toca. Llavors, el que passa que els tiros, sí que li puc baixar de tiros al gegant. Si trec mig bona mà, tinc el +1, l'estou una mica, aquestes coses. I tinc O sigui, un amb +1. qui dispares? Amb aquests. Vale. Aquests, disparo el gegant, Treus 1. tinc 6 polsades més. Potser sí que arribes, eh? Que Sí. arribes 30, no? Arribo 24 més... 30 clavats. Ah! Ah, hosti, poquíssim. Però res. Vaya, és que el descol·locat allà super darrere. Sí, no. Comptava que poder començaves tu. Aquests 4, 28... Aquests 4, aquests sí que arriben, els senglars. Bueno, mesura-ho. O sigui, estaven a 60. O sigui, 24 i 4, 28. O sigui, mitja polsada, Per eh? mitja Si haguessis tret un 3, no... Vale, Vale. són 8, 10, 12. Allargues a 5. 2. 2. L'estadística. L'estadística no falla. 4. 2. Que salvo a 5. Correcte. 1. Si muere 1. Doncs poca cosa hem fet. Vale. I vas tu, es juga així el Warhammer ràpid. Vaig jo. Va, animositat. Goblins. Un 6. Aquests tontos. Un 6. Aquests d'aquí. Un 4. 4, Aquests d'aquí. Un 2. 2. Perfecte. Declaració de càrregues. En cabra carrera aquí. Vale. Ok. Reacció a la càrrega.
Em quedo. Vale. Bueno, mesurem. 50. No. No riues. Sí, però me quedo aquí, Sí, sí. Vale. Ok. Tu per així, en esta caixa així, si gelo així. Vale, va, resta moviments. Vale, doncs els agarrem cap aquí. Resta movimientos. El senglars. El Rocket. I aquest tio... fent la unit. Perquè si no m'has agradat els tios. Sí, sí. Si és a 4, que t'has mogut, de 5 tiros en 3 i mig, tindran 3, vas al 5, 2, és que encara no mates. Res, la resta. Endavant, va. Els més valents protegint les màquines de guerra. Vale, màgia. Màgia, va. Tinc 6 dados. Vaig a intentar recuperar els daus. Ah, no. Doncs no. Perfecte, això és un ítem màgic que tens jo, Sí, sí. Pels que no ho La sapigueu. vareta. Vale, tinc 6 daus. Aquest en té 2, aquest en té 2 i aquests 2 al pool. Perquè juguem repartint els daus perquè si no és una puta merda. Vale. M'he confús. No, és que... Això de jugar amb cartes, aquí, explota serveis. Vale. Explota serveis, que és 2 de 6 impactes de força 4 a 60 centímetres. Que això ho té? Aquest d'aquí. El petit. Li tiro el que no la salves. Molt bé. Fa falta un 8. Un 7. Però tinc un bolet màgic i me'l menjo! A veure si em peta o no. El del bolet, no. I sumo un 5. Vale. És un 12. Ho he de deixar entrar perquè és que és altíssim. Sí? Sí. Perfecte, doncs 2 de 6. 8. Són 6. 7, 8. A dau a baix. Només una dau. Un tio mort. Un tio mort. I a baix tinc força 4 contra R7. Crec que vaig a 6 quadres. Una ferida. 4, una ferida. Ho miro perquè és una qüestió d'aquestes rares. Una qüestió. Força 4 contra 7. És a 6, Ah, doncs una ferida Una igualment. ferida. Sí, perquè l'altre han sigut llàstima. Guai. Hagués pogut patar, Sí, sí. Vale. S'ha de confiar en la vetusta artilleria imperial. Aquest ha tirat 2, aquell té 2. Vale. I em queden 2 al pool. Li queden més bolets? No, és només un. Si és un level 4 té UD3. Vale. Ara sé jo. Vale. Amb un dau tiro el projectil de level 1, que em fa falta un 5, el que no la salves. Vale. No entra. Vale. Vale, ara aquest amb 3 daus, que ja és el que em quedava. O sigui, he tirat 2 més el bolet, 1. Correcte. I ara aquest d'aquí, amb 3 daus, Ahí. el guaj. El guaj. Un 8, que no entraria, però tinc Necessites un el bastón nou. rugoso de Nots. I entra amb un 11. Amb un 11. Et queden més daus? No. Vale. És 10, 11. Sí, és 11. Bueno, estic suant, però s'ha de tenir sang freda en aquests No me has temps. de fer de màgia. Bueno, nada. Aquell llença la vida. Dispara els cavallers. Evidentment. Res. Res, l'altre. Aquest dispara els cavallers. Mateix, res. Pues nada. Tant de suar, tant de suar. Home. Bueno, El guaj ja sabem de què va. comença la fase. Molt bé. Causo terror. Llàstima. Llavors és com a 15, aquests i aquests, i aquest crec que d'aquests d'aquí. Pot ser? Sí. Sí. Perfecte. Els cavallers no tiren perquè el mestre de l'ordre templer és immune a psicologia i els hi dona quan va a la seva mateixa ordre. Vale, doncs. Llavors els cavallers no tiren, aquests tiren amb 9, Passen, vale? i els I arquers... aquests tiren amb 9 perquè hi ha el general a prop i passen.
Fantàstic, fantàstic. Perfecte. Ara, declaració de càrregues. Evidentment els cavallers han de carregar en càbrec Perfecte. i crec que no et puc carregar en res més. O sigui, no et puc carregar en càbrec en res més perquè et dono un flanc de la parra i aquell bloc necessito que em cobreixi almenys un torn. Què més? Sí, allà podria una càrrega amb els ganàpies. Potser és una mica boja. No, és una mica boja encara. Què faig amb aquells pavos, si no? O pensa aquí que si guanyes el combat que pots guanyar és pànic. Bueno, sí, pànic. Pels orcs negres, no? Sí. Sí, o sigui... És que són un huevo d'atac. Sí, carrego els ganàpies. Vale. Doncs aquesta és automàtica. Aquesta és auto. Aguanto, perquè sóc un puto orc negre. I ets un fucking orc I aquí negre. arribes. Sí. Perfecte. Aguanto. I farem clars pel flanc amb la cavalleria ràpida. Aquí somos orcos, Aquí somos senyores serios. Vale. Fantàstic. Llavors, moviments obligatoris. No hi ha. Moviments no obligatoris. Ara en aquesta casa s'estila molt jugar això que en diuen polzades, que està molt bé. Vale. Llavors, anem una mica de marge. De fet, puc intentar acabar així. És que em cregaràs amb els putos. Uns 36, 14 polzades. Sí. Sí, ja ho he estudiat, però és que... Però això és pivota del pal, no? Sí, però he fet com així. Vale. Llavors, els flagel·lants cap endavant, la clàssica. Aquests han d'aguantar la puta línia. Això ara marxarà, o sigui que és igual. Això està molt bé on està, fent el que farà ara. Ui, els senglars, meravellós. Bruixot marxa d'allà. Ai, de fet, tinc un truc del festuc, que és aquests com que poden esprintar, surten corrents del bosc i a 20... Tens fanàtics? No tens fanàtics, m'ho he pensat. No, en tinc. Ah, en tens? 3. Tens 3 fanàtics. Òbviament. Que bé, boig. Del chill, posau. Au. Surten fanàtics. I per això està bé jugar Singerkes, senyors, i no més. Vale. Vinga, va, fanàtic giratori. Un el tirarem cap aquí. Fantàstic. Vale. Pum, 6. És 8, no? Per tant, es queda poquet. De fet, aquest no pot estar tan endavant. Cool. L'altre, què fem? O sigui, li falten 2 polzades, si surts a 8. Llavors, No, sí, he de... No. a 2 Ai, sí. del de més endavant i ja està. Vale. Justos Ara, una alçada. l'altre. El tiro cap allà. O el tiro recte cap allà. El tiro cap aquí. Tu tenies ganes. 3. Dios. En fi. I l'altre també el tiro cap aquí. Són fantàstics, és que és igual, tio. 6. 6, Queda aquí amb com carregat. aquest. Increïble. Vale, guai. Bueno, aquesta cavalleria no té gaire on anar, ara mateix. Vale, a veure, això està bé aquí on està. El fatiller, què collons faig amb el fatiller, loco? Que no m'agrada això. To the untrained eye this looks so over. No, it's not over, it's beginning. It's beginning. Fuck. És que no puc deixar que me'n vingui tant puto gegant, loco. Aquest no ho veu massa clar. I ve cap aquí. Vale. Crec que el gegant no el veig, però bueno. Vale. Posem allò. Els meus quadradaus contra els teus quadradaus. Fantàstic. Perfectament enllutut. Perfectly balanced. Llavors jo tiraré la pregària sobre el sacerdot una vegada més. Vale. I llavors tens el projectil Sí, i que no veure res. I... efectivament. I el de no matar-me. O sigui, el que tens com que et recuperes, que pots fer un atac. Que entri la pregària. Vale, entra la pregària, fantàstic. I ara llançaré, crec, sobre... Ah, cony, res. Sobre els cavallers, la de que si els maten, piquen.
hi entraríem un 7 Què fa falta? a un 5. És la segona. Són 5 i 5 Un les dues set. primeres. I et queda algun dau? Queden 2. 2 daus. 6. Doncs no Sis. entra. No entra, va, o sigui, entraria amb un 7. Vols dir? Espera, Sí. és que tinc un dau més. Ah, per combat. Sí, doncs... llavors aquest tirat un altre, és igual. Ara tinc 3 daus, no passa res. Vale, ja està. Por tonto. Portador de la mort. Llavors, ara, El projectilino. projectilino, si veu, el tiraré sobre els snotlings. I per què el tira? El capità. Que té l'anell. Sí. Ah, vale. És potència? És potència 3. 3. Tu és que t'estimes els És snotlings. que han d'aguantar. Sí, sí. Vale, i ara... Et queda un dau. Ah, Dos, dos daus. I et queda només... Ah, tira per veure si s'acaba. Certo? Ah, s'acabó, s'acabó. El gegant està més de 5 dins d'un bosc, o sigui que no el veig. No, igualment tampoc el veuries, o sigui, és com... Et surt per aquí la visió. I Puc- és com... O sigui, Tirar els orcs. entre els dors i el teu combat, O sigui, hi ha allò del 5, la polzada del bosc. làser... No, però sí, el bosc... O sigui, és com taparia, saps què vull dir? O sigui... No, molt just, és igual. Me'ls guardo. Vale. Doncs res, Vale, dispara. disparem, va. Màquina de guerra, va. Un canyó que tenim, que ara esperem que faci alguna cosa. El gegant tampoc el veig. Que tinc un bosc de guapo. O sigui que et tiraré sobre els orcs negres un cop més. T'has mogut Perfecte. 20, abans he dit 63, ara diré 43. 43, ui. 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 Ah, problemes? Ai, és una catapulta. Problemes no, sisplau. Dos. Dues només, llàstima. Dues és aquí. Problemes. És Xof! clar. Tu, no és el meu dia, Amb el canó. Vale, va. Vale, ara. El bitxo. Gorko, Morco, sisplau. Protegiu-me. Sobre els orcs negres. Venga, Porten escut aquests avui? No. Vale, doncs primera sarta. Problemes. Ara traurà un 6 i em baixa 30 tiros. L'he Ui! vist, l'he vist. Res. Es queda, crec que és 2 o 1. Ah, no recordo. Ui, les màquines de guerra. Ah, és que ha plogut aquesta nit i... Presentaré una la poda està reclamació nul, que em sentiran. A 3, vale. Que bé, tio. 2 torns. Sí. Encara que no has explotat i t'ha fet 2 pànics. Un pànic. Sí, sí. Vale. Llavors, què em queden? Va, nois, feu Els alguna cosa. arcabussers. Arcabussers. Ara sí, el gegant. Perfecte. Jo crec que arribo. Sí, ja A estàs a curtes. 24. No, no no estic estàs allà. estic a llargues. Vale. I això són 8, Vas a 10, 4 perquè sóc un 12, objectiu gros. quadres. Així és com es maten gegants en aquest joc. I a 5. Sí. Fuà, 4 4. ferides, li'n queden 2. Bang. Guai. Llavors, els altres arcabussers, el que han de fer també, amb els genets de senglar, perquè ara mateix és el que més m'amenaça. Ai, em falta un d'aquests. N'he tirat 11 i són 12. Ah, vale. Nothing else, sí. Nothing ever happens, no. Nothing ever happens, efectivament. Aquests, a la unitat de senglars. 5. 4, però bueno, 4 està prou bé. A 4. 2. Que salvo 5. 2 morts, que això, un paniquillo. Fantàstic. Era el que necessitàvem. Vale. I disparant els arquers ja et farà el pànic. Certo. Arquers... De fet, els arquers... Disparé 5 trets als... No, perquè han esprintat. No poden córrer aquest torn. Ah, certo. Han Vale, sortit doncs corrents. pànic i garatge nou d'en Cabra. Vale. Es queda. Es queda. Fantàstic. Combat. Combat. Doncs au, el combat dels combats. Vols fer alguna cosa? Fai un desafiament. Doncs va. Meu capità Ludwig von Faulkner surt amb el cavall Va, i veurem a veure què collons passa. Ets un homenat de pessuquet amb oli. Home, rosadet, però... No, i si els col·loquem del revés... Fem així, no? És que així Així podés es veuen. veuen. Ale, va. Molt bé, doncs au. Som-hi. Espera, un testimoni. Això, el vídeo quedarà guapíssim, Val, fantàstic.
Vale, doncs res, t'he carregat, tens habilitat d'armes 6. Crec que Un tinc 7. Tens Perquè 7. soc el capdillo. El bicho. 7! I força 5 R5. Vas a 4. Mira. Entren 2. 2, tinc força 6, 2, A tresos. a menys 3. Menys 3. Jo tinc la cuirassa dura de pala Que de guai. groc, per tant vaya d'uns a 3 a 4. A 4. 2, no? Sí. 2 ferides, Salut. una ferida. Li'n queden 2. Guai. I ara, en Cabra, que agafa la seva arma a dues mans. Que no podia fallar. Habilitat d'armes, 6. a tresos. A dosos. Dosos. 2 ferides. Tinc força 7. Sí, jo xapo a uns, per tant xapo a cincs. 5. 2, m'has fet? Sí. Sí. Res, 2 uns i la bestialada. tinc la... vale. La capa de la... Tinc la relíquia sagrada de Sigmar a 4, res, 2. 2 ferides. I la serp pelada tinc 2 atacs de força 6 i habilitat d'armes 5. A 4, Res. la cua, A la cua, malo seria. impacte, ferida, força 6, vas a 4 4. i a 4. Sisplau. La relíquia de Sigmar! Vale. Queda una ferida. Sí, li queda una ferida. Vale, doncs au, tornem a... Ai, falta el meu cavall. Has tirat amb un del guió de diferent color. És veritat. Sí, has tirat l'he el tirat, del és veritat. Vale, doncs res, tornem a Vale, les unitats. tenies una fila, tens bandera, tens potència, m'has fet una ferida, Tinc bandera de guerra. bandera de guerra, jo te n'he fet 2, Sí. per 2 a 3. Sí. A Va, 6. Jo confio. No, havia vist un altre 3. Me'n vaig. Què fas? És una molt bona pregunta aquesta que em fas. Clar, t'he carregat jo, per tant, si no surto hospitant i no t'encalço, em pilles amb el gegant. Em pilles amb el gegant. Així que... Sí, però si t'estimes d'aquí... Ja. No, és que no et puc empaitar. No et puc empaitar. M'he de quedar. Vale, doncs... De lideratge, passo, em quedo Ets quiet. immune. Ah, soc Me'n immune. vaig, no, 11. 11. Mira, per si t'hagués encalçat, per saber-ho. Ah, no, tonto. Just. 11 justos hagués estat. Mira, me'n vaig just aquí al darrere. Just al darrere. Tu, què li passa al nostre cap? Per què està marxant aquest? La venjança serà nostra. Espera, que li quedaven 2 ferides. Perfecte. Llàstima que no t'hagués entrat l'alta i llavors s'hagués... Ja m'haguessis fet un Cristo, amb una ferida més. Ja. Però bueno, si mi abuela tocase la trompeta seria una bicicleta. Vale, doncs res. Vale, Vaig jo. Ah no, aquest combat. aquest combat. T'he carregat, hi ha el soci, Tinc habilitat d'armes 4, força 4, R4, arma de ball escut. tarifa plana, els ganàpies. 4, 4, 4, 4, 4. Joc dels quadres. Vale, això és la unitat i això és el sergent amb pistola de repetició. Quants daus té l'un? Ah, perquè són 2 atacs. Perquè treuen 2 pipes quan carreguen. A A quadres. quadres. Malo seria que no se'm caigués la mà. Bueno. No, és average. És average. I ara 4. Quadres again... 4. 4. 4. Amb un menys 2, no? Salvo a... O sigui, tinc armadura lleugera. Lleugera. 6. Com aquests. 4 morts. 4 morts. Ara l'espasa i 4 cavalls. És tot igual. A quadres... Pues tot dosos, està bé. No m'hi puc tornar, No, perquè senyor. són 4. Llavors, m'has fet 4 baixes, tens flanc. Sí, Vale? Jo tinc bandera, sí. tinc Potència. potència i tinc bandera de guerra. Vale, Perdo 2. perfecte. Però com aquest està fugint, tinc 5. 5 sí, perquè tinc 7. Sí, tens 7. Oh, me'n vaig. Me'n vaig, peix. Aquí sí que t'empaito. Perfecte. 3. I tu te'n vas... I m'estampo Contra el xaman. Contra el xaman, no! Sí, el Sí, xaman, sí. sí. Sí, perquè és com pum. No et tocaries Allà, el línia recta. en línia recta. És que és... Sí, o sigui, potser és la unit, eh? És bastant trambòlic Això aquest cas. Això és 6 i mig. Pues a la unit. Però és com et quedaries com aquí. Pum! El xaman està com... Què està passant, loco? És com... I ell haurà de fer un check de pànic, això sí. Sí, aquest sí. El passa tinc. El passa. Perfecte. Si és espera, Goblin sí. Nocturn poder té 5, eh? Espera. És que són una merda. El xaman...
Sí, tinc 5, fugi. Uai, xaval. Maica. Sí. Sí, Bueno, no, aquest- estava aquí, sí. quan t'he calçat ha estat aquí, llavors t'aniries cap allà. 4, guai. Sortint del perill. Ara es reagrupa en Cabrac, Ja està. Goblin fugint cap a les línies enemigues. Vale. És que, o sigui, és que això és Warhammer. Ja està. Warhammer. Això és Warhammer. Vale. Ara. O sigui, aquests... Tanca un guai curant. Sí, noi. Servido de nada. Però veus, aquests estan per això, ja t'ho deia. Sí, sí, no. També és com m'has ferit més No, average he tingut molt bon average. I també perquè t'estava fugint, si no amb 8 encara aguantes. Però bueno. Animositats. Vinga. 6. 3. Aquest no ho sé, perquè la unitat és 4, però aquest no té animositat. Llavors, com és 4, són 5 miniatures, no ho sé. Ja. Saps què vull dir? Perquè són els herois. Ho tiro per si un cas. Tu, però per què? O sigui, tira perquè poder és una càrrega, saps? No és una càrrega, es quedarien clavats. Mira, Sí, però és com... pausa. És que això és una partida de Warhammer. Això és una partida de És una Warhammer tonteria. i la resta són collonades. O sigui, el Warhammer és el que està passant en aquesta taula ara mateix. Vale, doncs Es queden fan quiets. rinya, no? Sí. Sí. Ja està gravant? Vale. Sí, gravant. Perfecte, ha sortit el 4, no, aquests senglers, bueno, es queden aquí. Vale, ara, declaració de càrregues. El gegant carrega aquí Vale. i ja està, perquè la resta no arriba enlloc. I aquests que haguessin pogut carregar estan aquí Sí, aturats. el moviment de fanàtics, abans de moure Sí, càrregues. ara. Perfecte. Va, comencem. Aquest d'aquí. Cap allà. Cap aquí, 7. Siguiente. El segueix. I és... No, és més cap allà, una mica més, fins i tot així. De fet, millor, t'apartes més de l'escena. Hòstia, santa boig. Hòstia, santa boig. Ja estem aquí... 5 Sí, i sí. saltaria aquí. Sí. Ja estem aquí a l'animositat. Com 6. Però anava a dir. Es van repartint, És com... Ja. O sigui, 1, 2, 3, 4 unitat, 5 personatges i es repeteix. Perfecte. Repeteix molt, Tota la unitat. tota la unitat. Pum. Tota morta. Joder. Però anava a dir, ara puc fer màgia. Sí. Perquè ets immune a animositats. Bueno, mira. Està bé. Vale, anava a dir, bueno, abans Reagrupacions, reagrupar. en Càbrac, Reagrupa, i ara aquest aquí de nou, es reagrupa. Reagrupa. Vale, ara el que he de mirar, perquè aquest sí que serà un pànic. Bueno, no, perquè és la unitat. És la unitat. No. és pànic. Ell formava part de la unitat pel bo i pel dolent. Vale, o sigui, ara la cosa és com aquest tio pateix animositat. Jo crec que, o sigui, és com... O sigui, jo crec que no, però ja t'has saltat la fase de càrrega. Ah, sí, Saps? no, Llavors és com... Ja està, ja has tingut el penalti. Merci. Supercool. Per això se'm veuen aquestes coses. Tranquil, jefe, jo Vale, vinc i t'ho arreglo. Carrego. Sí, he d'aguantar, soc immune a psicologia. Així no em piques amb el tonto. Vale. O sigui, la putada és que has d'aguantar sempre la càrrega. Sí, realment. I ets un tossut escarós. Aquests que... És que aquest tonto m'ha de fer. Bueno, aquest, o sigui, òbviament s'encarrega per aquí. Sí. Ara que parenti. Ara és la bona, Ara que parenti, va. Ja. Bueno, no, poder fins i tot així, perquè... Per amenaçar-te aquests... Es queden aquí... Vulnerables. Són aquests... Una mica així... Ara no puc marxar. Espero que el gegant no m'ho trinxi tot, loco, perquè serà molt tràgic. Però bueno. A veure... Com ara estic mirant... És que, o sigui, que estàvem aquí, És com no puc... No puc marxar. Vale, doncs... Màgic. Màgic. Tinc dos daus, més 2 de base, més 1 perquè aquests estan travats. Tiro i si em tornen... Quasi Sí. feia un Eloi, sí. O sigui, és com ha de tirar més dels que s'ha guardat. Igual o més. Igual o més. Llavors amb el 2 només falles amb un 1, que és el que he tret l'altra vegada. I em pots guardar fins a 3, crec. Va, a veure. Cool. A veure. Aquest tio, amb 3 daus,
sigui, 2 i el d'aquest d'aquí. El del combat. Sí, explota serveis. Sí. Sobre aquesta unit. Clar, és força 4, és que poder de buidat flagel·lants. Els flagel·lants. Vale. Un 10. Un 10. Vale. I són 2 de 6. Sí, de força 4. Uf, és que fas un forat, I et quedaran 4 daus. Sí. Un tio que té el bastó. Aquest tio que encara no m'has dit el que té, que deu tenir algun truc del festuc. Ja es treten 3 daus 10. És que és just... El 9 seria l'average, Intentarem amb 3 daus també. Un 6. Vale, doncs 2 de 6. 7, 4, 2, 4, 5, 6, 7. Pum. 2 morts. 2 morts, vale. Vale, llavors aquest havia tirat 3 daus i en tenia 7, i els quals hi ha 2 que són d'aquell tio. Aquest tio... Vale. O sigui, ara te'n queden 4. Sí, aquest tio Sí. comença amb 3 daus, li fa el guaj aquest d'aquí. Vale. Amb un 12, amb un 12. Què et queden? 3. Però si has tirat 3. Sí, però n'he guanyat Els de l'altre, els de l'altre. Ja els faig servir d'un color diferent. Entra. 10! Uah, clavadíssim. Vale, llavors mouré 2 de 6, línia recta cap allà. Correcte. 7. Poder sí, Jo crec que sí. 7, sí, pum. Que això no sé si he fet gaire bé, perquè ara, bueno, sí, perquè si acaba el combat tinc les files i tot. Sí, I si arraso m'estimbaré contra allà. sí. Vale, i ara em queda un dau, que els hi carrega el projectil de... el bàsic. Fa falta un 5. Anava a dir, és el tio a cavall? Sí. Només veu per davant. Ah, és veritat! Només veu per davant. Bueno, els hi tiro El aquests tirava, allà, sí. repeteixo pel bastó, res. Res. Vale. Vale. Sí, és que... Sí, no, és que els fatiguers a peu és el free for all. O sigui, no té puto sentit aquesta cosa, m'encanta. O sigui, és increïble. Vale, fase de tir. Ei, i està gravada, Vull dir, ningú podrà dir que això no... A mi, tret de llei, d'aquests... Aquest no el veu, però aquest veu el mag. Vale, I és lo visible més proper. vale. També Llavors, diré, a llargues individual a 6, però pot ser molt divertit. Quasi. L'altre no el veu, llàstima, però l'altre qui veu? Veu aquests tontos i aquells allà. Val la pena matar un tonto d'aquests? Jo crec que no. Disparo aquests d'aquí. Sí. Ara Impacto, sí. a dosos, Un mort, a dosos, un mort. noi, Tu, però és que els llençavires dels orcs és que estan trencats. perquè valen 30 punts. Ahir em van matar un gegant del caos en 2 torns, però bueno. Vale, doncs Aquí cadascú defensa el que li interessa. I què passa? Primer top el gegant. Efectivament. I poder ja perdre el combat directe. Pum, 3. No, agafo algú. El dret de llei Només puc agafar el sergent. pots agafar el sergent, sí. Sí, em faries un atac. T'agafo el sergent. Vale. Faig un atac que impacta, força 4, fereix. Força 3, no? No, són no, cercle cercle interior. Pues s'acaba aquí el gegant. Feriria n'hi queda una. Sí, que es queda I així. encara no m'ha caigut a sobre. Uf, vale. Vale, i ara ve tot el meu. Gegant el que té. El gambling. Tinc 3, un d'ells és el campió. Perfecte. Campió són 2 més un 3, Mhm. 2 i 2. I per què tenien... Ah no, són aquests d'aquí, els que tenen més coses. Mhm. Vale, això va a part. Això va... Tothom salva uns, no? Sí. Això va a la unit, Vale. Una. força 4, res. I el meu tio t'ataca el teu personatge. Perfecte, també és l'únic que pot picar. Una, que és l'únic que necessita. Res. Hòstia santa, noi. Res, no passa nada, va. Devuélvete. Vale, jo he de picar primer amb l'heroi perquè és el que pica primer. Té destral del poder, té força 6 i només Vale. pot picar la unit. Perfecte. Va 3 perquè no es pot anar dosos. Va dosos. 3 morts. 3 morts. Vale, llavors 3 morts. Bueno, espera, ja no els comptaré, si no. Tira 4 cavalls. Bueno, hi ha 3 cavalls que Sí. van atacar la unit i donar el gegant. L'únic que... Sí. És que l'he d'intentar matar el gegant perquè encara es quedarà... Bueno, si perd... No, és que encara es quedarà.
I me la liarà farda. Perquè només cau amb un 1. Sí. I es pot quedar aquí tota la partida ara. Efectivament. Crec que fotrem tots els ous al cistell, al cova. No, clar, és que ara mateix te n'he fet 3, tinc fila, tots els tenim bandera. Tu encara tens, tu evidentment tens potència, tinc bandera de guerra. Poden portar bandera màgica els orcs? No, vale. O sigui, estic fent còmputs, Matemàtic. Matemàtic, John. Per les files es compten d'abans. Sí, no. Ah, vale. Pel Sí, següent estic torn, anul·lant. O sigui, t'estic guanyant d'un ara mateix. O sigui, guanyaré d'un, no sé que tingués un supertruc del festuc. Llavors faré... Ho tiraré tot al gegant, perquè és que me'l vull treure de sobre. Vale. Els cavalls, són 3 cavalls. Sí, bueno, pica en pinya els cavallers, perquè tenen més iniciativa. Vale. Tinc el gegant, 2... Res, vale, 3 cavalls... Una ferida. 3 a 5, sí, una ferida mort. Salva El mata el cavall. Cap on cau? Cap aquí. Sí. On està la plantilla de gegant? On està la pelotita? Aquí. Tu, noi, o sigui, que bèstia. Mira, m'enganxa, jo crec que són tots aquests. Per tant, hi ha, o sigui, gairebé que són 2 complets i la resta són tots parcials. O sigui, amb les plantilles són 10 parcials, És raríssim. o sigui, els complets, força 6. Si està davant, jo crec que no et faig ni parcials de darrere, O sigui, és com aquests 4, jo no els Vale. consideraria parcials. En plan, que en toques menys perquè estàs a davant Vale. de tot. Llavors és com les 2 files, però no hi ha parcial. O sigui, com seria des del mig? O sigui, si no et tapa totalment la peana és parcial. Vale, llavors, jo crec que aquesta part, 4 sí que ho són, i després 4 són o sigui, parcials. hi ha 2 morts, 2 sense parcial més, hi ha 4 morts i 3 parcials, que en repetiré un que m'hagi salvat. Vale, són 5 morts en total. Vale. És que aquesta plantilla del gegant és una mica liada. Sí. Vale. Adéu, senyor gegant. To the trained eye, this looks so... Sí, encara hi ha partida, perquè hi ha en Cabrac, en taula encara, mi col·lega. Vale. Vale. Llavors, jo no t'he fet cap baixa. Et guanyava d'un, M'has guanyo de 2 pel gegant. O sigui, m'has fet 2 ferides al gegant, m'has fet 9... O sigui, és que ni doble, és autobreak. És autobreak, sí. Llavors, què haixes? I aquí sí que t'empaito. Perfecte, doncs ho deixem per després. Vale. Aquest combat d'aquí. M'has arrasat, vas tu primer. Lo mismo. El que passa només ha de quedar amb 4 ara. Sí. Que són tots iguals, per tant... O sigui, perdo 2, en guanyo un per la pistola i ja està. A 4. Que aquests són una mica més durs de pelar. Ara. 4, A 4. 1. I se m'ha acabat la sort. Cagaste. I el 4 cavalls. Sí, 4 cavalls. A 4 5. I una espasa del sergent. Cavalls, com sempre, salvant el dia. Una. Que salva 5. Salvada. I ara els hi fan un El fill. estandarte del bèstia de Nog, 2 armes de mà. 12 atacs. Sí. Sí. No, perquè... Ah, sí, Sí, que explicar 12 no, però atacs. m'has matat un. Ah, vale. No, doncs 9. O sigui, són 3. O sigui, són 3, són 9. Són 9, sí. 8, un drama. A 3, perquè n'he evitat 4. Boníssima aquesta. Una altra. Mort. Sí, quedaria el sergent, que serà un autobreak de la parra. O sigui, són 5 ferides, Ah, són 5, doncs fora tothom. Adiós. Guai. I arrasaré. Tens força 4, no, però? Ah, sí, tinc força 4. Espera, perquè no estàs carregant. Poder són alguns 6, però... Mira, queden sisos. 2 tios. Que ara, evidentment, fugiran, perquè ara ja no trec files. I tens potència, files, bandera, 3 baixes. Jo crec que és un autobreak a casa. Perquè tens 3 Ah, sí, perquè i no 3. treus files, és veritat. Sí, perquè tens i 3 i bandera. Sí, és un autobreak. Me n'aniré, què faràs? T'empaitaré. Vale. Me'n vaig... 7. Molt baix. 5. Vale, me n'he d'anar just oposat, cap aquí, i em quedo aquí. I tu t'has de quedar 2 de mi. Vale. I ara aquests que... Una mica més enrere haurien de ser.
Em vaig 6 i tu m'empalmes. I jo empaitada. 3 uns. Oh, no m'encalces! 5! Increïble. To the internet, this looks so over. Sí. O sigui, em queda una polsada darrere teu. Paniquillo aquí, me'n vaig. 8. No, però tenc Cabrac. És veritat. Sí, Cabrac està en peus. No sé si volia... No sé si volia que es quedés. Volia fugir. Vale. Ok. Què és això, el torn 3? 3 teu. Joder. No, m'has carregat tu amb els orcs. I amb el clar. gegant. Bueno, però comença el teu... Ara 3 meu. Sí, anava a dir aquest. 2, o Sí, sigui, perquè 2 com teu. he mogut el gegant un torn, t'he carregat el segon. Sí. Buah, xaval, increïble. Vale. Està sent cas de manual dels daus, o sigui, és com duríssim. No pateixis. Noi. Anava a dir, poder els poso més baixets, així es veu més l'escena. Els han posat a la rentadora. Vale, a veure. Càrregues. És que hi ha els putos snotlings, com sempre, donant pel cul, i no et faig 9 atacs allà ni de conya. Vale, t'intentaré carregar amb els flagel·lants, els orcs negres. És que no em vull menjar cabra una segona vegada carregant-me ell, tio. Perquè és que t'empaitaré, poder fuges, ara sí que si no t'encalço... O sigui... És que em donaràs el flanc. És que et donaré el flanc. És que no el puc carregar, és que és duríssim. Però per altra banda, tu podem encabra que tampoc em pots carregar. Perquè és com... Sí. Mentre la pena. Soc objectiu gros, puc carregar a través d'unitats. És veritat. Vale. Cool. Està gravant, sí. Sí, està gravant. Tot això queda davant de notari, tranquil. Increïble. Bueno, aquests l'estan Vale, carregant, sí. necessiten un altre torn. Vale, declaració de càrregues. Sí, declaració de càrregues. Hi ha els flagel·lants allà, segur. Hi ha... És que el puto goblin merdós no te l'arribo. Crec que no te l'arribo. No te l'arribo. Ho intentaré amb aquests. Aquells em carregues el goblin nocturn. Sí. Vale. Que és que no, evidentment, però bueno. No, desfem, no faig, perquè ara mateix és un blasting. Vale, doncs... És l'única càrrega que fas. És l'única càrrega que faig. Aquests. Sí, perquè en línia recta m'arribaràs. Ara ja fuig amb aquests. Vale, ara. Reagrupa aquests. Reagrupo. Un 7 passen. Reagrupa. I aquests. Es quedaran com així. Mesura-m'ho, però jo crec que està molt bé. Jo crec que sí que arriben a 8 pel canto d'un duro, És que era un guessing... No, o sigui, tu havies donat per res. No, però fuig igualment, me'n vaig ser. Era un guess, però... Però bueno, escolta. Vale, tenim la carretera imperial. Aquests no els puc empaitar, evidentment. Cool. Moviments normals. És que els putos snotlings. Ho diu el que juga 12 flagel·lants, saps? Però no ha fet res. Tota la partida. Ara sí, perquè és com, mira, però... Normalment no fan mai res. Aquí, per pura casualitat, sí que però els altres no. Sí que arribava, però ho he pensat perquè és com te'l xafo, però després em menjo allò. I és com, bueno... De tranquis. Allò igualment està recarregant, així. Vale, aquest ja no té la d'allò. Aquí encara hi ha molts putos goblins. Però bueno, no són res, ja no tenen. És com tampoc els vull col·locar al mig, perquè és com és fanàtics al mig. És que la lia massa. És que la lia molt. Que pujar 2.000 punts és el meta, però els volia controlar el flanc, el que faig és com un expected goal i m'ha matat. 300 punts ell tot Soc solet. apassionat. Vale. Que no es torni a menjar un llançavires, senyor, sisplau. Estaria molt bé. Sí, perquè allà... I els arquers es poden moure cap aquí i pingar coses per fer alguna cosa amb la seva vida. No, de fet, si es queden quiets dispararan millor i encara et feia algun pànic als goblins. Perquè l'orc ja sé que no te'l mataré perquè té R4 i salva bé donant en senglar i
Vale. Fase de màgia. Tinc 4 i ja no tinc l'anell. I ara et llançaré en els goblins, amb 2 daus la mà negra de mort. Un 7 entraria. És el de 6 impactes. Vist per 7 amb un 7. Vist per 7, fantàstic. Llavors, tiraré sobre els cavallers la de que si en mates s'hi tornen, que també és un 5, i és un 5 pelat. És un 5. Dispersada. I amb el sacerdot de Sigmar llenço la pregària de mans guaridores. Tu, que això no ho sabia. No. Té 3. No. Que és un de 3 ferides, cures. O sigui, les cures totes. No, en curem una i ja està. Perquè no sabies que existia. Tu, no així trampes. Te'n curo una i ja està. Penso rebentar. Vale. No, però no, cura'm tot. No. Cura'm tot. Si no em fa falta, si te'n faré 5. Vale. Llavors... Ja està. Vale, ara fase de tir. Vale, fase de tir. El canó. El gran canó. No et veig en càbrec, per tant l'única d'allò són els orcs negres. I diré... No sé quant t'has anat ara. Estàs quasi a l'inici. Diré no m'ha començat. 63, repetimos. 63, com la primera vegada. Problemes? 8. El clàssic d'en John. 8 ja... Sobre el... Sí, Sí, 8 és... Ja pilles 2 files. No, o sigui, és com aquí. aquí. Cau sobre el primer i pum. Sí, doncs pillaries 3 files. Sí, 3 files, fantàstic. Em mato. Ui. Aquest dau em té cursa, em mato 2. Vale. Ara, aquests arcausers, evidentment, va tots els goblins. No vols estar aquell fanàtic? Que espero no em matiu mai. A 4? És com... Sí, perquè ara jo crec que ja... No, estat a curtes. Estic a curtes... A 3. A 3, que no és un pànic. Els arquers els hi dispararan, però... Si me'n mates tu és espanyol. Perfecte, aviam si tinc xamba. 3, a 4, 2, a 6. Va, un pànic, fantàstic. Lideratge 5. Oh! Es queden amb un 4. La inesperada virtut dels goblins. Vale. I aquests, és que crec que no tinc gaire res a lo que disparar de range. O sigui, els hi puc disparar als que estan fugint. O sigui que de fet és com just aquests estan per davant d'aquest i el protegeixen. Sí. O sigui, és com la xamba màxima. No, ja el tenia estudiat perquè dic, si no, bueno... Pégale de tiros a ese hombre, però no. Els orcs que estan marxant per disparar alguna cosa són 3, són 2 morts, va. Cool, torn 3 teu. Torn 3. La part, o sigui, només he de tirar animositat aquí perquè tota la resta. Res. Vale. Declaració de càrregues. No, espera. Fuig. Hòstia, clar. Sí, perquè és a 10 centímetres. Però no té... Ah, no, però encara que té 9, no, de lideratge? Sí, que tens un 10, no m'ho fuig. Vale. Se'n va... 9. Ara sí que trobo. Tu, xaval. That's what's good. Vale, càrregues. Aquests carregaré aquí. Vale. Llavors, ja no hi ha cap pànic més per fugides? No. Perquè això està més a 10. I és a 10. Això està més a 10. Vale, llavors, càrregues. Els Snoldings carreguen aquí. Perfecte. Llavors, En càbrec... en càbrec... És que et diré, no, és que volem. Ja em coneix més carregar-lo. Carregar el guiatet, ja matar el tot. Te deixes 20 ferides. Vale. Perfecte. Però és que ja no has fet terror. No. Et carrego aquí. Vale. Vale, llavors, reacció a la càrrega. Aguanto. Perfecte, fes-me un terror. Faig un terror amb lideratge 9 del general. Se'n van, no? Sí. Sí, ara tires 2 de 6. 4. Segurament me'n cal 6,
Sí, perquè Sí, estem perquè a 30. voles un piló. O sigui, 30, o sigui, estem a 12, són 16 a 40, em sobren 10 centímetres. Sí, i 50 arribaries fins aquí. Efectivament. Això vola, aquells són immunis a psico, causes un pànic als destacament. Hola, que no. Hola, que no. No ho hem triat. Va. Senyor, fugir. Pànic auto. Es queda. Es queda. Vale. Després serà un terror. Vale, aquí. Sí, és que em quedaré tota la puta partida, loco. De mentre, com això abans, Sí, sí, liderats en 10 pel músic, reagrupen, i aquests, 9 tenen 8 més músic, no? Perquè ara Correcte. estan Allà Això. no vai. no ho he calculat bé. Vale, que és com ara reagruparia això, Perfecte, aquells se'n van dels snotlings, lo mai vist. vale, i... Seria com així. Sí. Sí, també do tap. Per un... Ah, no, per... Ah, no, estem a dues Sí, sí. per 3, Sí, sí. És un 9. O sigui, me n'aniria com per la zona més oberta. Aquí. Vale, fugint dels Ja snotlings. d'aquests fan així. Pum! Vale, No baixes, no baixes. clàssic. Està tot estudiat. Vale. Ai, no, que no hem fet el fanàtic. El Goblin? Ah, ha fugit ara el Goblin. Sí, per això, per això. El fanàtic ara, sí. Ui, no, que veia. Espera. Espera't, és com més així transversal, me'n pilles més. Aquí davant. Aquí. Aquí davant. Aquest el veiem molt lluny i és com Ítaca. No està tan lluny. Doble. Doble mort. Ui, va, Sis. que torna. Aquest el projectil ja ho diu. Però és que si et tira algú sortirà rebotat. Però si encarregat sortirà rebotat. I aquests estan molt lluny encara. Aquest de moment fa així. Hola, muy buenas. Ja tinc 4 d'aula. Aquí no en genera. I no tinc ningú trebat. Bueno, amb un dau faig el projectil màgic aquí. Sí? Bueno, em gasto 3 i faig el guaj. Ah, no, espera, aquests no els he mogut. No, tira. No puc baixar encara. Els diré el guaj, aquests d'aquí. Vale. Repeteixo per provar tu. Vale. Un 11. Un 11. Un 11 de guaj. I moc 2 de 6 cap endavant. I et queda un dau. Sí. Vale, el Goblin està fugint, el tio matarà els arquers, ho intento parar, no ho paro, un moment. Va. Pum, 5. No. Ah, pel canto d'un duro, Per eh? una. Per una. Si hagués pogut marxar, t'hagués Sí, enganxat. sí. Però això és el que hi ha. No, almenys ara estaria una mica més a prop i al següent torn. Sí, I amb un dau té aquí projectilinho, Vale. no entra. Vale, el bastó és només un cop per fase, és Sí, veritat. sí. Només. Vale, Vale, fase de tir. llançavires allà. Llança vires aquí, ara vaig a 4. No, l'altre. Vale, Vale. doncs res. Terror. Terror, torn 4. Vale, terror, El passes. passen. Vale, doncs Càrregues. declaració de càrregues. Bueno, crec que carregaria el fatiller amb el capità imperial, aquest. Que allà hi ha els orcs. Sí, allà et carrego aquells orcs. I ja està. Crec que ja està. Vale. Vale. Bueno. Llavors, ara, reagrupamenta, tens alguna cosa fugint? Aquests que tenen 9 del general, doble pito. Vale, llavors aquest, a la reacció de guerra, fuig automàticament perquè està fugint. Efectivament. Se'n va 9. Va moltíssim. 9, transversal a l'heroi. 9, cavall, perfecte. I l'heroi surt carregant com 7. Es queda davant dels snotlings. No seria la primera vegada que perdem un capità Vale. imperial. I aquí fugiré.
Fugiràs, fantàstic. I me'n vaig 9. Uah. I tu estaràs a Jo tinc 3. 14, estem Sí, a 3. m'encalces. Just. El que passa és com m'encalces a mi a 9, no? Sí. O sigui, però del davant? No, d'aquí. Sí. O sigui, això serà el frontal, que és com aquí. És com... O sigui, no t'enganxo els llançavires ni de Que conya. és com, no, però és com m'engalçaries aquí i llavors et col·logues aquí. Sí. Perfecte. Apa. Increïble que... Sí, estic set. Ships in the night. Sí, bueno, però encara tinc alguna cosa, sí. Si Déu vol. Vale. Ja està tot. Sí, perfecte, anem a fer moviments. Aquest té cabra que prop, o sigui, no poden marxar. Aquests no poden marxar. Estan mirant cap allà, els snotlings, perquè... O sigui, És que n'hi ha uns n'hi ha un que està com de culs. o sigui, estan mirant cap allà. Això és que em distreia moltíssim, perquè n'hi havia un que estava com de culs i dic, què està fent aquest? Vale, sí, ja està. I aquests socis faran marxa lleugera. Ai, tremendo tap de coses. Anar per aquí al mig, però... Bueno, de fet aquests... És que hi ha el fanàtic, tio, és que hi ha el puto fanàtic. Ai, que això és tot. Vale, màgia. El màgic potàgic. Màgic potàgic llançarà... O sigui, el màgic potàgic es quedarà al bosc, com una puta rata, perquè encara em blastejaràs els pèls. I des d'aquí et llançaré aquí lo de... Bueno, llançaré el fanàtic lama negra, Vale. que és un 5. Ri. Vale. I... Els tontos aquells... No, és que no sabia de res, em guardo 2 daus. Vale. I ja està. I s'ha acabat. Vale. O sigui, noi. Disparen, no? Sí. Estaria guapo. Primera salva, 2... No, o sigui, ara pot disparar. Sí, s'ha estat 2 torns, no? O sigui, el primer torn ha intentat... El primer torn no ha disparat, el segon s'ha quedat clavat i ara és el torn... Quin torn estem? 4. O sigui, el problema és el 2. I el 2 vol dir que no podies disparar en aquell torn i en el següent. I en el següent. Vale. O eren 2 torns. O sigui, en aquell i en el següent. No. Llavors és com hem passat al 3 i ara és el 4. Sí, en cabrec, no? Sí, Vale. sí, és l'únic target que veig. 12 i problemes l'últim. Problemes. Val, un 2. Un 5. Crec que no dispara aquesta ràfaga, però ja està. No és el boom, però... A defectuós no fa aquesta ràfaga. Perfecte. Vale, 12. A dalt o a baix. Vai. Dalt o baix és 5 només en càrrec. Doncs mira, uau. Tu boig. Tot això, bueno, és el que supara millor. Ja. A baix vas a 4. Ara vaig a 4. Són 3 ferides. 3 amb un menys... Que salvo a 6. Doncs mira. Bueno, és 5 amb poder de penetració O ara. sigui, és menys 3. Sí. Clar, jo salvo... Salves a 3? Si salves a 3, perfecte. És que no me'n recordo mai de les pelles camoses en va. És depèn, ves tirant els altres. Vas a 4 és igual. Aquí dos més. 5. No, salvo 4 més. Doncs 3 ferides li queden... Tindrà 6. Doncs tinc 5. Ah, té 6. I llavors li queden 2. Va. I en càbrec li has fet 5. 5 amb un menys 3. Que salvo a 4. Vale. Ni una, xaval. Oh. Vale. Lideratge... El bitxo 6, em quedo. et queda. Vai, no fa les No, o coses sigui, rares. si el passes... Vale, et no quedes. fa les coses rares. No cabra, vull intentar-ho. Hemos intentado. Vale, i aquests aquí... Bueno, que poder algun... Dos no tenen tiro, perquè ja estàs molt a prop.
fanàtic. A 4. Me'l menjaré, però bueno. No, poder se'n va cap a mi. Són 4 morts. 5. Ah, 5. 5, perquè vaig a 3. Serà un pànic. Ara crec que ja no passaré. I ja està. Vale. Doncs... Combats, no hi ha cap combat. Fugen. Van 9. Res. El que ha avançat... El que hem guanyat és fins aquí. Va. Torn 4 teu. Torn 4 meu. A veure com sabrem això. La cacatua aquesta norma et carrego el arcabuces. Perfecte. Els snorlings et carrego el capità. Perfecte. Els orcs negres carrego els flagelants. Vale. I ja està. Llavors, Aquí m'he de quedar. aguantes? Sí. Vale, allà. Allà aguantaré i dispararé, però he fet xec de Fes un terror, error. que mal seria. Et quedes. Quedo. Aguanto i I disparo. els flagelants et quedes. Sí. Aquests, Com tinc moviment de sobre... aquests tinc un menys 1, tinc un més 1, Sí. i estic a curtes. No estic a curtes, No, però res, vas a 5. vaig a 5, que són aquestes. Estan a 18, Perfecte. Doncs pam i pam. Perfecte. Vale, i ara el... resistència del bitxo 5. Sí. Dues, amb un menys 2. Sisos. Sisos. Això mort. Bueno, haurem de fer el rimatge. Sí, tocarà fer un rematch. Reagrupassau. Reagrupació d'aquest. No, perquè ja no està en cabra. I aquests d'aquí tampoc. Aquests se'n van 3 cap aquí. I El aquests sol sí se'n va. Ara treu-los. Ara 2. Vale. I els fanàtics. Vale. Doncs S'ho mengen aquests. O sigui, travessa això. el que passa, mesurem-ho perquè... O sigui, estava aquí, ho dic perquè és com... 8. O sigui, no, has de mesurar. Passa fins aquí. O sigui, quan entra en contacte... Això són 4. Sí, llavors Vale, ara... 4. Ara surt aquí a una i són 3 més. 3 més aquí. I és un dau de 6, 2, Suficient per un pànic. un mort. I l'altre, que veuràs tu, ara se'n va cap al màquina. Ui, no, cap a... Menys de la pedra. Sí, adiós. Vale. Vale, Doncs ara ja és com... Els LOLs, aquestes dos disparen aquí. perfecte. Els LOLs poden allà. Perfecte. Vale, això és frontal. Tira tots des alhora. Oh! Mira. Va, el primer. A dosos. 1, 2, A tresos, 3. O Tres sigui, morts. mates 3. I l'altre, 1, 2, mato 5 en total. mates 5. Vale. És... Soc immunèsico. Sí, però bueno. Ja s'han pagat. Ja s'han pagat. S'haguessin pogut pagar el primer torn, però bueno. També. Bueno, també diré, Ui. és com crec que ha picat una ronda els cavallers, no han fet més. Vale, Els Snotlings aquí, 9 atacs. 9 atacs. 5, Suficient. a 5, vale. I ara el tio, el cavall és blanc, com el de Sant Jordi. A tresos. A A dosos. dosos, el cavall a tresos, 3 ferides, trec una safata. Tu tens potència, tens flanc, i tens... No, tens potència i tens flanc, i jo t'he fet 3 ferides, guanyo jo d'una, ens Ja quedem. està. Cool. I aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O sigui, són 12 i el sergent. No, perquè la bandera és la primera ronda. És la primera ronda de combat. És veritat. Es gasta la bandera. A tresos, força 5. Mhm. A tresos, són 3 morts. I el campió, a dosos, que tinc força 5, són 5 morts. 5 morts. No s'hi torna ningú, guanyes tu. Ens quedem així. Ens quedem així. Vale. Vale. Ai, que no t'he fet màgia. Fes. Així. I bàsicament és que aquest tenia el guas, però el guas si estàs fugint no ho pots fer. Tinc el projectil, et tiro el projectil aquí amb 3 daus. Vale. Jo tenia els de fase de màgia, que no, o sigui, he d'intentar no puc guardar-les. Però saps què passa? Ho he de repetir. Vale. Perquè amb un 9... És que m'ho dispassaràs i vull que aquests... bons. Volia buscar un 9. És arriscat, això, un Just 9. un 9, Just.
i me'n guardo 2 que se'n van a la de poder. No, però volia buscar la diferència per acabar de riure. Ja està. Ah, vale. Saps què vull dir? El doble pito. Vale, ara sí que vas tu. Sí, torn 5. Sí. Allà carregaré els snotlings. Vale. Els cavallers del Sol Ardent et carreguen el llançavires aquell de la dreta. Vale. I aquests tontos, els pistolers, no et carrego el mag perquè te'l dispararé. Tu d'entreneta i dislocit so. Sí, no, encara poden passar. Jo soc molt de jugar a les partides fins al final. Vale, Porra. pues res, ja està. Màgia. Els emporto. 2 i 2, 4, 2, 6, però ja... Jo tinc 4 perquè aquests estan travats. Va, Aquest no pot estar fugint. intentaré matar el fanàtic que no em mati. Tota la dotació, si fa un doble pit o no. Guau, altíssima. Un 15, 3 daus. I l'altre és la punteria que m'haig... Ja, no blau, res. Res, va, doncs li faig de 6 impactes. Un impacte al fanàtic, Mort. que fareix moe. Sí, fanàtic fora. Vale, Però és que amb el rimatge et penso jugar a la mateixa llista. no, i jo també. O sigui, farem En 2 parts. Però jugaré jo aquí, tu aquí. perfecte. O sigui, aquí hi ha el terreny elevat en aquí. Dispara'm aquí. Et disparo allà... Bueno, el canó, no sé si vols disparar a algun lloc, però És està que, tot... saps, és que ara mateix és com... Tampoc tinc res bo i poder encara vola, saps? Ja. Llavors és com... I t'explota, pànic, Exploda, com aquests, és com ara Ja, mateix ja no val la pena. Doncs aquells tontos, la pistola a repetició 5, perquè ets tio independent i ben mogut, l'altre només fa un tiro, nanai de plai, els arquers que no s'han mogut, que li disparen amb ell, Vas a 5. estan allà, una, i res, increïble. I aquesta colla... Sí, dispara. Vale, 5, és una de les meves. Sí. Bueno, no és l'average. Ah, per abans tampoc l'has tirat. Vas a 4. 2. 2 mort. Perquè em treus el senglar? Vale. Tot un Trinity. Tu dius un Trinity. Vale, i és... Bueno, allò no sé si vols que ho tirem. Sí. Però ho tirem. Mestre de l'ordre. Mato tothom. Arrases? Sí. Segur que no us queda encara. Sortir de la taula, surto de la taula. Els podem deixar aquí, sí. Perfecte. I allà, Snorlings. el capità, que tindrà més iniciativa que ells, fa 2 ferides. I aquests atacant 2. 2. I picaran... I 3 cavalls. Quanta iniciativa tens? Perquè el capità del cavaller, el cavall del capità, no? Vas a 3. El cavall són 3 ferides més. Queda una amb una. Queda un amb una ferida que és suficient per picar. Perfecte, que t'atacaré el capità, perquè segurament salva pitjor el capità. No, És només amb salva bretons. igual, però aniràs a 4 contra la unit, en lloc d'anar a 5. Ah, doncs ataca la unit. Sí, Sí, perquè tinc habilitat arma 5 amb el capità. tinc força 2, Res, força 2. Vale, i aquest combat d'aquí. I aquest combat, que tu tens més iniciativa, 4, 5, 6, 3. 7... Tinc iniciativa... 2. Tens 2, vale, tinc 3. Però ja no tinc batrulles. Perquè ja no és la primera ronda. Que sempre em penso que és com un normal dels mans. Vas a 4. No vaig a 5, vale. No, perquè és contra els elfs que vaig a 5. Tinc 4. Són els... Força 4? No, força 3. Ah, força 3. I vas a 5. 5, 2. Que salvo 5. Vulguis. Els 2 morts. Vale. Vale, i ara jo m'hi torno amb el campió i 2. A 3-us. Ara tinc força 4, a 4s. 3 morts. En queden 2. I el campió a 3-us. A 1 mort. Bueno, està tot trebat allà amb els snotlings del mateix. Ja. No, però és com... M'hagués quedat aquí, t'hagués pogut cap aquí, hagués d'anar cap allà. Ja. O sigui, tampoc ve deixar la partida. Vale. Vale, torn 5 teu. Torn 5 meu. Càrregues, està tot trebat, regro passau, el tonto aquest, no. Aquells d'allà, no. tampoc. 4, jo crec que estan de verds.
I aquest se'n va 9. Vale, doncs aquest puc disparar. Puc patar la màquina de guerra. Dispara I queden dues. res. Vale, i combats. Aquí ataques tu primer? Sí, faig 2 atacs amb batolla. Res. Has mirat? Res. I jo m'hi torno amb 2 tios. Un és el campió. Sí. I els 3 snobniks. Els snotlings de la sort, que els queda una ferida. El que passa és que ara els defensa són càrrecs. Capità... Mira, Ui! una ferida. Hòstia. Vale. Doncs torn 6, no? Torn 6, sí. Perfecte. Aquells tios. Ai, bueno, Sí, però res, han tret un 4. Han tret un 4, doncs. No, sí, són 4. És que No, dic, un 4 no. és que m'he perdut si els havien reagrupat o... Vale, torn 6 de la partida. Doncs càrregues aquests aquí i el capità també. El capità crec que serà, evidentment, per davant. Aguanto. I els tios pel costat. Ara, pum. Pum. Aquells... no sé si seguiran intentant. Per fer alguna cosa. I aquests arriben. Aquests arriben... Només queden com per aquí, per sí, carregar. de cares, perquè Sí, sí. no es mengen com 6 milions de shots. Vale, i... Vale. Màgia. És que no faig màgia, tiro. Tampoc puc disparar res ara ja, o sigui, d'abast. Els tios amb les pistoles. Que són tot de tiros amb pistoles, tot a 5. O sigui, m'he mogut, vaig a 5 i és independent a 6. Efectivament, 2 ferides. Pum. Jo crec que estava lluny. Se'n van. Adiós. Adiós. Com sempre, els orcs negres, Els negres tot i ser el 13% dels guards. són la vella confiable. Vale. Faré un desafiament amb el capità. Amb el sergent. Fantàstic. Doncs, habilitat d'armes 5 tens. Sí, el sergent sí. Doncs empatem. Mira, aquest no. Un R4. Tinc llança de cavalleria 1. Doncs mort. Vale, no té escut i... No, és només... va. Bona crítica, és un menys 3. Sí. No, pensava... No sé per què em pensava que es podien arribar a xafar. Vale, i llavors pel flanc són 4. Sergent. Poso aquí caiguda una sideral. 1. I... I els cavalls. Aquest cavall... Aquest no pot picar res. Ja està, però tira'm el cavall del desafiament. Bueno, però si fa overkill. No, res. Vale. Doncs jo m'hi torno amb 2. Vaig amb armador, mans. Perfecte. Perfecte. Perfecte, a 2 usos. Una ferida. Amb força 6. Un menys 3, 4. Vale, salvat. Vale. Tu Són tens 2 meus. flanc, bandera, 2 ferides. I tu tens potència. Bueno, 2. Sí, tens potència per 2 orcs. Tinc potència i tinc bandera. Perdó, 2. Perfecte. Hidratge 8. 8 a 6. Hidratge 6. 7. M'empaiten. Empaitaré per tothom. Envai 4. Senyor. Massacre a favor de l'imperi. Hòstia. Ai, bueno. El Warhammer. El Warhammer és el que té. Doncs res, tremenda partida. Ara farem les conclusions. Vale. Bueno, El Warhammer, ha anat com ha anat. hi ha vegades que la cosa està més igualada, i hi ha vegades que la partida sembla un capítol dels Looney Tunes, Gorko Morko no estaven contents del avui. Coyote i el Regaminos, i bueno... o del No, Bugs Bunny. és el que hi ha, vull dir, ja... Bueno, s'ha intentat, de fet, en Cabra, jo estic molt content de com ha fet la cosa. Ha tingut alguna caigudeta de mà, però bueno, dintre de tot s'ha comportat. No, és un perill públic, vull dir, Sí. amb força 7, el tio aquest li xapa quasi tot, però... Però ha tingut l'ajut d'aquest gegant, i el gegant és el... Jo crec que entre ells dos, crec que han matat més miniatures amigues que tot l'exèrcit d'en John. Sí.
Però bueno, el gegant que m'ha aixafat els orcs al combat fent que fos un autobreak, si no hagués perdut de 6, de 6. De 3. Hagués perdut de 3 i amb un 6 encara els hagués pogut salvar. I el senyor Goblincillo aquest, que s'ha menjat tota la unitat de genets de sangre. M'ha tret l'animositat, però a quin preu. Però bueno, orcs i goblins, o sigui, l'exèrcit va d'això. Va del que va, bueno, vull dir, el soci aquest és com, ja anava una mica equipat per fer-li front a un cabdill orc, però bueno, ja s'ha vist que s'ha quedat amb una ferida tremolant i el canó de salves està molt bé. No era el que dèiem, no hi ha hagut males... Sort que el sacerdot portava ja una pireta Allà. per donar-li una mica, anava a dir de feiri, de dalsi. Però Febre, amb un braç penjant. és el que dèiem, és com el moment aquest del gegant, el gegant arriba a cridar o fotre una escombrada amb el O garrot. saltar amunt i avall. O saltar i és amunt i com, avall. l'ha hagut d'agafar, fer-li la ferida, que ha fet que caigués. I ha caigut sobre la unitat. Però o sigui, és com el gegant. L'hauré jugat 12-15 partides, de les vegades que ha caigut, que són molt poques. Quasi mai et cau O sigui, mai havia fet res, però mai, nothing ever happens, menys aquesta partida. Per què? Perquè s'estava gravant. Però bueno. És la llei, però bueno. Farem una revenja. Segurament farem la segona part. Jo mantindré la meva llista. No, jo també, segurament. El ficaré a una càmera de càstig, tancat de cara a la paret. A dintre la gàbia. Passar-li serena 20 dies i res. I veiem. I la propera, doncs, canviarem al costat de la taula i jo aniré a l'altra banda i veurem això com influeix amb els daus A veure què tal. i tot plegat. Doncs res, visca el Warhammer. I visca Catalunya.